Palma celebrarà 9 processons de Setmana Santa. Això són gairebé la meitat que altres anys. Aquesta unificació, acordada per l'Associació de Confraries, respon a la voluntat de tornar als seus orígens i de prioritzar la qualitat de les desfilades. Es preveu que d'haver 4.000 penitents desfilin a la processó del Sant Crist de la Sang, la més llarga de tot Mallorca. Reivindicar les processons més antigues de ciutat és un dels objectius de la reestructuració de desfilades, acordada enguany per l'Associació de Confraries de Setmana Santa de Palma. Asseguren que d'uns anys ençà, dilluns i dimecres sants, se celebraven massa processons. No podria ser el que hi havia en aquest moment, poc. Diguem-li desgrany, que diguem no, anem a reunificar tot, anem a fer-ho bé, anem a donar sentit a totes les processons que se fan. No sortien al carrer, sinó a processionar. És per això que s'ha optat per unificar-les, de tal manera que a banda de la processó històrica del Sant Crist de l'Agonia i de la Nostra Senyora de l'Esperança del dilluns i del Sant Crist de Santa Creu el dimecres, es celebri només una altra, amb un itinerari acordat entre les confraries afectades per la reestructuració. En los años anteriores había hasta 17 procesiones englobadas, que había 6 el lunes santo y 7 el miércoles santo. Este año se han visto transformadas hasta 9. De vers 4.000 penitents, es preveu que desfilaran el dijous i el divendres sant, una xifra lleugerament superior a la dels darrers anys. Els itineraris no patiran canvis significatius. Es manté la xifra de 33 confraries i 45 passos. Entre les novetats, la confraria del Bon Perdó traurà per primera vegada una talla nova del Sant Crist. Les desfilades començaran el pròxim 23 de març, divendres de Dolors, amb la processó dels estendards.